el temporal Glòria de gener de l'any passat no tingué pietat amb Cala Ratjada i Cala Gat, i podria tornar a passar. Són punts de la costa mallorquina molt exposats als cops de mà. Per mirar de prevenir-ho, Ports de les Illes reforça el penya-segat que suporta el passeig de Cala Ratjada. S'omple amb roques el buit que ha causat l'erosió. Que són les feines que s'estan fent ara, fer aquesta escollera de suport. Després allà damunt, just davall del voladiu, se fa un mur que suportarà aquest voladiu de pedra que ha quedat ara. És una àrea geològicament peculiar perquè l'estrat fluix de la part inferior no suporta els cops de mà que s'han anat menjant del talús. I llavors episodis com el Glòria suposen el toc de gràcia. Cada dos per tres tenim aquest tipus de temporals com es Glòria, que en qualsevol moment te pega una sempenta i te toma un muret o un passeig sense cap tipus de remordiment. Per tant, per la nostra banda, estem encantadíssims i estem molt contents de que s'estiguin duent a terme aquestes obres. Les obres estaran acabades a final de febrer, la pavimentació inclosa, que anirà en aquest cas a càrrec de l'Ajuntament. Pel mateix temps, començarien les obres del port de Cala Ratjada. Aquestes seran encara més complexes. Es farà un dic de contenció amb pedres d'una magnitud fora mida, 30 tones. Ports vol garanties de que els temporals no afectaran el moll.